El que es tracta és, com sabeu, nosaltres hem estat fent una sèrie de propostes, hem presentat una sèrie de projectes, val? I este, el que ara anem a plantejar, és diguem, una proposta, però no una proposta conforme s'està fent, que estan fent-se de manera habitual, solen fer els grups polítics, sinó que intentem fer un plantejament integral d'una, diguem, de donar alternatives, donar solucions o per almenys propostes de solucions al problema més greu que entenem que té la ciutat en aquests moments, com és la falta d'ocupació i és la situació de dificultats en què s'encontren moltes persones a la nostra ciutat. Per nosaltres és tan important el que es fa com el com es fa. I per nosaltres, sense aquesta participació de tots els diguem, responsables de les diferents àrees del poble, no és possible eixir d'aquesta situació que, com sabeu, és molt greu i, lamentablement, va tardar prou de temps en què puguem eixir. Que nosaltres volem plantejar i llançar és la idea de proposar un pacte local en Alcoi per a una necessitat social a la crisi. Val? Un pacte que, com bé comentava Pep, nosaltres considerem que ha de reunir a tots els agents socials i econòmics del nostre municipi, tots aquells que tenen alguna cosa a dir, que són molts, val? És que tenen moltes coses a dir en aquesta ciutat, per a trobar dins d'aquest punt d'encontre, val? Amb una visió conjunta de treball i de cooperació, la possibilitat de com eixir de la situació econòmica i social de crisi que vivim. El que plantegem és una sèrie de mesures que estan interconnectades entre si. El primer grup de mesures dins d'aquest pacte local serien aquelles que estan bueno, pues, destinades a millorar el que seria el benestar social. Val? Com atendre millor a les famílies, val, que estan passant mal, als habitants d'Alcoi que estan passant mal en aquests moments. Volem és precisament això, que les entitats puguen estar comunicades entre si i comunicar-se directament a l'Ajuntament, creant un diàleg entre tots per a poder fer un estudi de les necessitats de cada moment, perquè les necessitats d'aquests moments pues, són molt característiques i una de les ajudes que creiem que és imprescindible és el que insistim contínuament nosaltres és en l'aplicació de la llei de dependència. Hi ha altres projectes que nosaltres tenim i propostes que són mateix en aquests moments creiem necessari que es creï un banc d'aliments, un menjador social, perquè n'hi ha famílies que realment, pues, com bé ha dit Jordi, pues, no tenen cap d'ajuda, han deixat de rebre qualque tipus d'ajuda i fent un estudi d'un pla integral contra l'exclusió social i la pobresa. Per tant, una de les maneres també de crear i de fomentar la conciliació laboral i familiar, que en aquest cas la majoria de les vegades recau sobre la dona, pues és creant geriatris públics, escoletes públiques i tot tipus de dotacions que puguen fer que la integració, en aquest cas, el que vull que quede molt clar és que nosaltres el primer és apostar per les persones i sabem que no podem donar simplement ajudes, per supost que no es tracta d'això, l'Ajuntament no deu de ser una entitat que simplement dona ajudes, té que fomentar a llarg plaç el treball i l'ocupació, però sí que tenim que ser realistes i veure que la prioritat és que les persones puguen viure d'una manera digna i després, per supost, donar-los unes perspectives de futur. Estefania, bé, mos ha comentat la primera part, el primer grup de mesures que formarien part d'aquest pacte local, val? Que en la documentació el tindreu, que seria en primer lloc les persones amb les mesures de benestar social i per això el que es pretén és llançar aquest Consell de Benestar Social, val? Impulsar-lo. Val? En primer lloc, dins de les mesures que nosaltres plantegem per a promoure el desenvolupament local, pues considerem que hi ha una sèrie d'accions prioritàries a l'hora d'impulsar la promoció econòmica, l'ocupació, la generació de treball, de nous llocs de treball i la millora dels sectors productius i econòmics en el nostre municipi. Considerem necessari posar en marxa un Consell Dinamitzador de l'Economia on estiguem participant i puguem participar tots els agents socioeconòmics públics i privats d'Alcoi, com puguen ser pues, la Càmera de Comerç, l'EPSA, el CEI, els instituts de formació professional, els sindicats, els instituts tecnològics com ITEX, les associacions empresarials, val?
que podrien formar part d'aquest Consell Dinamitzador de l'Economia. De programes d'inserció laboral, de creació de llocs de treball, com poden ser el Salari Jove, els Tefils, el Sencor, el Semorga, que són programes que el que venen a fomentar és la contratació, val, de col·lectius específics, que bé són joves, bé són majors de 45 anys, bé són dones, bé són discapacitats, val, i que en altres municipis estan funcionant molt bé perquè, a part de generar llocs de treball, el que suposen, val, o el retorn que tenen per al municipi, és que els seus costos es assumís el propi Servef, val? I a més tenen un retorn en el propi municipi perquè aquests treballadors es dediquen, val? O es destinen a fer tasques que són productives per al municipi, com la rehabilitació d'edificis, la prestació de serveis, el manteniment de les àrees i dels espais naturals. I pensem que des de l'Ajuntament d'Alcoi, val? I sobretot des de una proposta que llançàvem la setmana passada, que era la Gerència de Planificació i Promoció Econòmica, es podria sol·licitar tot aquest tipus de programes per posar-los en marxa i crear també nous llocs de treball. I bé, i l'últim grup d'actuacions que nosaltres hem considerat dins d'aquest pacte local per una necessitat social de la crisi, val? Com podeu veure, és aquelles iniciatives que ens diuen, val, que estem en un moment històric a través de posar en marxa la Mancomunitat de Municipis de la Comunitat de Comtat i que hem de participar plenament d'aquest procés comarcal. Nosaltres en les polítiques industrials, de sòl industrial al nostre municipi, al Coll, considerem l'alternativa sud, val, la que seria impulsar tota la zona entre el polígono del clergue, que està per desenvolupar, i el polígono de Santiago Payà, que actualment, com sabeu, perquè nosaltres també vam emitir un comunicat la setmana passada, està abandonat i té moltes deficiències, val? Moltes deficiències d'accés a fibra òptica, d'accés a internet, d'inestabilitat en estalusos, de falta de neteja, i nosaltres pensem que el que primer s'ha de fer al nostre municipi és acondicionar el que tenim, val? El polígono, per exemple, de Cotes Baixes també està en molt mal estat, els serveis i la distribució dels carrers, hi ha molts problemes. Després, impulsar l'alternativa sud, com us comentava, la zona de Santiago Payà, el Clergue i Pagos, i començar a veure seriosament la possibilitat de pensar en sòl industrial en clau comarcal. Val?